La vella prima, careixuta, d'ulls immensos, fixa la mirada lluny, absorta, amb el diari de la tarda mal doblegat en una mà i en l'altra l'antic bastó de crossa. Pronuncia la cara que faràs quan també siguis vella. Jo seguiré esperant-te, penso, cada dia, com ara faig, però llavors, potser, ja no beuré licors de vella fusta i foc, sinó la vida morta, a petits glops, al veire d'un vell amor après durant molts anys de confiança, lliurament, devoció, desig. Aquest vent sec, irrefrenable, càlid, el foc humit de la vipeta al flor, s'hauran potser calmat, és previsible, però les altres coses, les que neixen de cada dia més dels teus grans ulls, el cant del cor, la solitud, el temple, la madeixa dels somnis, no mai seran desfets. Tu, pensarosa, aguanta la troca on fer, que jo, mirant els ulls, seguiré capdellant l'interminable fil. Preciós.